Bona tarda. Avui és el dia de descans de les negociacions climàtiques que estan havent-hi aquí a Dubai, la COP28, just entre les dues setmanes de negociacions, i aquest és el primer vídeo que fem des de l'Observatori d'ESCA per explicar-vos exactament què s'està coent dintre d'aquestes meses. Aquest any hem decidit dedicar la primera part de tots els vídeos que pugem a explicar amb una mica més de detall cadascun dels ítems de l'Acord de París perquè podeu seguir amb més fluïdesa el que està passant exactament aquí dintre. Comencem amb mitigació. El terme mitigació és un dels termes més importants aquí dintre de les negociacions climàtiques i es refereix a la reducció de les emissions de gasos amb efecte d'hivernacle. Com sabeu, l'any 2015 vam firmar l'Acord de París, que és l'acord més important en termes climàtics a nivell internacional, i té un objectiu base, que és el de no augmentar la temperatura de la Terra més de 2 graus, fent molts esforços per no augmentar-la més de 1,5 graus, respecte a l'època preindustrial. Per implementar bé l'Acord de París, el que fem és reduir les emissions de gasos amb efecte d'hivernacle i la forma que tenim de reduir-ho a nivell internacional és la següent. Cada 5 anys els països envien un document a les Nacions Unides que es diu NDC, que són les sigles de Contribució Nacionalment Determinada. Bàsicament és un document on diu jo soc X país, jo soc la Xina, per exemple, i em comprometo a reduir les meves emissions entre un 20-25%, el que sigui, per l'any 2030. Tots els països fan aquest mateix document en els mateixos timings i les Nacions Unides el que fa és sumar totes les reduccions d'emissions de tots els països i veure si la reducció total d'emissions ens porta o no cap al camí de l'1,5 graus d'escalfament global. 2020 va ser l'any on tots els països vam enviar en bloc les nostres NDCs i ja han fet les comptes de on ens portarien aquestes promeses de reduccions d'emissions, que recordem que són promeses, no són polítiques que estiguin ja implementades, per l'any 2030. Aquí podeu veure la diferència entre el que hauríem d'estar emetent l'any 2030, que és la línia verda, és el camí d'emissions que ens portaria a un augment de temperatura d'1,5 graus, i les promeses de reduccions d'emissions per l'any 2030, que estarien entre 22 i 19 gigatonelades de CO2 equivalent, o gasos d'efecte d'hivernacle, anuals. Per tant, podem veure que l'Acord de París no s'està implementant bé perquè estem veient que en els pròxims anys encara no estem assolint ni tan sols a nivell de promeses la reducció de gasos d'efecte d'hivernacle que volíem, i això ja era així a la COP26. De fet, el secretari general de les Nacions Unides, Antonio Guterres, va demanar als països, per favor, que tornessin a casa seva, tornessin a enviar a fer aquest document i el tornessin a enviar a les Nacions Unides entre la COP26 i la COP27 i que augmentessin la seva ambició per l'any 2030. A la COP27 només una trentena de països van enviar una NDC corregida o més ambiciosa i la resta de països ens vam quedar amb la mateixa NDC que teníem l'any 2020. I amb aquestes promeses encara molt insuficients ens encarem a les negociacions de la COP28. Què ha passat a la COP28 per ara en aquesta primera setmana que acostuma a ser habitualment una setmana més lenta que la segona, que és on s'han de prendre les decisions? En primer lloc, ha sortit una primera proposta de decisió del balanç global, que durant els pròxims dies explicarem exactament què és i com funciona, però perquè ens fem una idea és aquest text que avalua la implementació de l'Acord de París. Si ho hem fet bé, si ho hem fet malament, què hem de millorar i com ho hem de millorar. Aquesta primera proposta del text inclou diverses referències als combustibles fòssils, a la seva reducció i a la seva eliminació. Parlem del petroli, del gas i del carbó. Recordem que els combustibles fòssils estan a la base de la crisi climàtica i encara tenim molts països que estan en contra d'eliminar-los o reduir molt el seu ús. La proposta de text que tenim ara mateix proposa 3 opcions respecte als combustibles fòssils. La primera opció seria eliminar els combustibles fòssils. La segona opció seria eliminar la producció d'aquests combustibles fòssils que no tenen tecnologia per absorbir el seu CO2. I la tercera opció, i la pitjor de totes, seria no incloure cap referència als combustibles fòssils en la decisió final de la COP28. De fet, una de les coses més interessants que ha passat durant aquesta primera setmana de la COP28 ha sigut la polèmica que ha envoltat les paraules del president quan va dir en una entrevista fa relativament poc que no hi havia una ciència que avalés la necessitat de reduir o d'eliminar els combustibles fòssils per parar la crisi climàtica. Per últim, i també al voltant del sector de l'energia, aquesta primera setmana de la COP, 117 països s'han compromès a triplicar la capacitat energètica renovable i a duplicar l'eficiència energètica per l'any 2030.